ho veuràs fer. No veieu el venir. Oh, no. És bastant És més que la que està a la tienda. Perfecte, quedeu-vos aquí, vale? És el fons, no, però ja saben de què va. Jo crec que són prou grans. M'agradaria saber de què va, home. No t'enganxi. Sí, aquí està l'últim. Però la marca no, Estan velles. Fotran. A la baixada serà tota aquesta gent. La ràpida que passa per... Tots aquí. Agafa el mig del que... Marta, això són les manilles. A veure si ens tiraran després del cas. Sí. Una barca. Va, pebrots, aquí, home!